El president de la Generalitat ha protagonitzat l'acte central de campanya de Convergència Democràtica de Catalunya al Baix Llobregat. Ha estat el patí l'Artesà, des on Carles Puigdemont ha fet una crida a votar diumenge per tenir suport de cara a culminar el full de ruta de desconnexió amb l'estat espanyol. En aquest sentit, no han faltat les referències a les converses filtrades al ministre d'Interior. Construir un país nou, on puguem tenir la tranquil·litat que el nostre ministre de l'Interior no fabrica proves, ni utilitza la policia, ni fa servir grups de comunicació amics, ni fa servir clavegueres de l'Estat per construir infundis contra els rivals polítics i generar una sensació d'inseguretat jurídica que no només alarma la gent d'aquí, sinó que està causant alarma a tota Europa i a tot el món, perquè és un govern amb el qual no es pot confiar. Puigdemont ha estat acompanyat del candidat comarcal Josep Maria Llop, qui ha posat d'exemple la nova convocatòria d'eleccions com el fracàs del diàleg a Espanya. Estem davant d'unes eleccions que representen el fracàs de la política espanyola, el fracàs i la incapacitat del diàleg. I per això ara nosaltres anirem a votar. L'espai escollit per l'acte no ha estat a l'atzar, tal com han remarcat des de la formació local. Cal replantejar la situació actual i seguir reclamant la rehabilitació veritable d'aquest magnífic teatre. Un acte que ha finalitzat amb el cant dels segadors.